Cabreig. Cabreig perquè no m'agrada començar l'any així, sobretot per com vam deixar l'anterior. Hem comès alguns errors que ens han condemnat i ens han posat el partit molt difícil, però bueno, tot i així, fins al final hem estat allà, hem tingut el gol de Nico que ens hagués donat esperances fins al final, però bueno, això acaba de començar aquest any i tot i perdre, bueno, hem de seguir, hem d'aixecar el cap i seguir. Bueno, molt polèmiques, ja et dic, no, avui en dia no es pot ni parlar dels àrbitres. I tot i així prefereixo parlar dels nostres errors, que són coses que sí que podem gestionar, que no podem cometre. Veníem fent partits extraordinaris, avui no ha sigut així, i hem de corregir-ho i aixecar el cap i seguir. Sí, ara hem d'aixecar el cap, ara anem a passar la Copa, és important passar l'eliminatòria, i després doncs, acabar la primera volta amb victòria i 45 punts, que és el més important.